I avui és dimarts i el Tot es mou. Cada dimarts ja ho sabeu que dediquem una bona estona a la cuina. I avui a la cuina hi tenim la Mireia Carbó. Mireia, bona tarda. Bona tarda. Celebrem tenir-te aquí al plató amb nosaltres. Avui no podré ajudar. Ja ho sé. Quin disgust hem donat avui, precisament. Sé que t'agrada molt que t'ajudi, perquè a més cada vegada en sé més. Sí, m'agrada molt que m'ajudis. I avui m'hagués anat molt bé que m'ajudessis. Doncs no podré, què faràs avui? Un pastís de formatge. Doncs tampoc m'hauria anat bé. Ja ho sé, per això t'he dit que ja sé que avui estàs content de no estar a prop, perquè no t'agrada, però... Però els nostres espectadors, les nostres espectadores, sí. Per tant, avui farem un pastís de formatge espectacular. Amb quins ingredients? Amb ingredients supersenzills i que estic segura que més d'un els tindreu a casa. Ja veuràs. Necessitareu mig quilo de formatge cremós d'untar, el típic. Mig quilo sembla molt, però no és molt, ja veureu. Després li posarem formatgets. Sabeu els típics formatgets en forma de triangle? Els de tota la vida? Doncs aquests. Posarem 150 grams de sucre, posarem maicena, 50 grams de maicena, per tant, ho podran menjar els celíacs. Posarem també un iogurt natural, 3 ous i una miqueta de sal. Us deia que el mig quiloquet de formatge sembla molt, però al final són dues terrines aquelles, saps? Són dues només, ho dic perquè quan dius mig quilo sembla moltíssim i són dues terrines de formatge. El que veig aquí és una quantitat de sucre... Bueno, està bé, 150 grams i menjaran 8 persones o... Bueno, depèn de com porteu el tema. Ho podríem fer amb panela, amb mel, amb sucre... Sí, podríeu canviar el sucre pel que tingueu a casa. Us canviarà el color, us canviarà l'aroma, però ho podeu fer. Molt bé. Aleshores, m'hi poso, perquè com no tinc ajuda... Clar, clar. Mireu, necessiteu els 3 ous, els poseu dins d'un bol, d'acord? I el que farem, que és la gràcia d'aquest pastís, perquè fer un pastís de formatge, la veritat és que... Ai, calla, que m'equivoco. No té gaire secret. La gràcia és que munteu molt els ous amb el sucre. Aleshores, ous, sucre, i si teniu una batedora d'aquestes, fantàstic. Vas dir d'aquestes que són les... de les més bàsiques, eh? Les més bàsiques, això no val res, Lluís, això val 25 euros si arriba. Jo aquesta fa, mare meva, igual fa 20 anys que la tinc, aquesta. I es tracta d'anar muntant, anar muntant, veieu aquest color tan taronja, de rovell, d'ou? Doncs això, quan portem una bona estona batent, quedarà de color blanc. Bueno, blanc, ara exagerat, no quedarà blanc com això, però quedarà superescumós i blanquinós. I aquell és el moment d'afegir la resta d'ingredients. Aleshores, ho podríeu fer a mà? No. Et deixaries el braç perquè... No, però sí que ho podeu fer. Saps el túrmix? Que de vegades se li treu el peu i tens un batedor que es posen allà? Doncs amb aquell batedor també. Simplement és anar muntant, perquè després ens quedi més pujat, més airejat. Mireia, aquests dies, no sé si has entrat a Instagram, hem fet anar al forn tots d'una manera espectacular, eh? Sortirem xefs, la gent sortirà xef de casa, ha sigut... Jo quasi surto rodant, Lluís. Haig de dir que he menjat... Tu has cuinat molt aquests dies, també? Moltíssim, exagerat. No paro de fer brioixos, pa, coques... De tot he fet, de tot. Els meus fills estan al·lucinats. Que trist que fins ara no se n'haguessin adonat que la seva mare és xef, eh? Els meus tetes. Hola, tetes. Sí. Escolta, i tu tens una escola de cuina. Sí, tancada. Tinc una escola de cuina tancada. Amb moltes ganes de tornar-la a obrir, amb unes ganes de treballar, Lluís, que... No us podeu imaginar. Bueno, espero que ja falti poc. Això ho hauríeu de muntar molt més, molt més. Però us feu la idea, eh? Ha de quedar blanquinós. A veure, li donarem més. Home, si tenies aquí una altra marxa. Es munta millor a velocitat baixa. Queda més... És simplement això, anar muntant. I quan us quedi així... I si teniu dubtes, tireu. Si dius, ai, no sé si està fet o no, tireu, que no tenim res millor que fer. No passa res. Quedarà més pujat, més airejat. Saps? Veus que va canviant el color? No sé si ho aprecieu. Ja no està tan groc, encara ho està una mica, eh? Hauria de quedar molt més... Ha de quedar de color crema, com el bol. Com el bol, un color així... Però tirem, no, Lluís? Sí, tira, si no... Mira, doncs ara es tractarà d'anar afegint... Veus, ara que m'haguessis anat bé, Lluís, així... Aneu tirant el formatge. No pot ser, no pot ser. Aneu posant el formatge, aneu batent... Clar, és que això no és fàcil, fer-ho així, tens raó. I si aboquessis tot el plat? És que em fa por esquitxar-me i fer... Home, no. Sortir per aquí, veus? Perquè esquitxa, I el millor és que amb l'esquerra no sé fer res. Veieu que va quedant així com molt... Ha canviat la consistència, eh? Sí. I ja m'arriba la flaire, eh? I repeteixo que ha de quedar més blanquinós, eh? A dins. I ara, els formatgets, igual. Un a un, també? Un a un. Molt bé. Ah, i preocupar-nos d'anar-los dissolent. Exacte, perquè et vagi fent una crema. Molt bé. Molt bé. Ho tenim. El iogurt, també. Cap a dins. Iogurt, evidentment... natural. I mira... M'has llegit la ment, eh? A mi m'agraden molt els pastissos de formatge amb gust a formatge. Què vol dir això, Lluís? Vol dir que no facin gust a llimona. O, per exemple, quan fas un pastís de formatge amb mató, doncs el gust queda molt esvaït. Llavors, els formatgets li donen un gust com molt característic. Ja veureu, és una punteta de sal. Per què? Doncs per potenciar justament el sabor del formatge. I per donar una miqueta de consistència, doncs li posarem aquests 50 grams de maïzena, de farina de blat de moro, que si veieu que queda... Parem això un moment. Si veieu que queda... Veus que la meva està una mica així? Doncs la passem per un... perquè no em faci grumolls, tampoc és imprescindible. Si no ho feu, no passa res, perquè fins i tot li posarem la maquineta. Ui! Li posarem la maquineta ara, o sigui que no patiu. I ara amb cura, perquè us pot esquitxar, primer doneu-li així una mica. I ja està, ja l'heu fet. De fet, ja no tens més ingredients, no? No, ja està, no, ho he posat tot, no, Lluís? Que saps que sóc especialista en deixar-me coses fora, eh? Ara ho baixo... Per cert, ara que parlàvem d'aquests dies que hem fet com de pastissers i pastisseres, que fort el tema del llevat. Oh, sí, i la farina de força. No n'hi havia enlloc. Jo la vaig comprar al major, 5 quilos em vaig haver de quedar, que ja no me'n queden, quasi. Però sí, ha sigut molt fort el tema del llevat, sí. Ja està, Lluís, ja ho tenim. Molt bé. Mireu, ara, important, el forn a 170 graus. 170 graus amb l'escalfor de dalt, l'escalfor de baix, i si li voleu posar l'aire, li podeu posar l'aire, d'acord? I el motllo, mireu, ho podeu fer amb el motllo que us doni la gana i el que tingueu. Jo aquest ha sigut el motllo del confinament, perquè a casa meva no tinc de res. Ho tinc tot a l'escola i a casa meva només tenia aquest motlle. Aleshores, us vull explicar una tonteria. Mireu, normalment aquests motlles es munten així, d'acord? Amb l'esgraó, doncs van així. Què passa? Que després desemmotllar el pastís costa molt. Per tant, munteu-lo amb el cul al revés. És un truquet pel que vulgueu, per fer el que sigui. Li poseu... I no tindrem problemes que se'n separi... No, va de conya, Lluís, perquè després tu li passes el ganivet i cau. En canvi, si tens l'esgraó a dins, saps? Et topes aquí quan el vols treure. Mireia, com pot ser que aquesta gent que es dedica a fer motlles des de l'any 1915... No ho sé, tio, perquè no han parlat amb mi. Si haguéssim parlat amb mi és una cosa que fa 1000 anys que explico. No ho sé. Sí. Això no ho sé, ho hem de patentar o alguna cosa hem de buscar? Totalment. Jo ja fa molts anys que... I ara això ho munteu així, amb el paper, fins i tot, no cal que t'hi matis, no cal que el pinteu amb... amb mantega i farina, bueno, si teniu celíacs ho heu de pintar amb maïzena, doncs ho munteu... No, calla, que no... Ara no m'agafarà. Així. Aquí. Sí. I ara he tallat unes tiretes, veus? I les poseu així, com bonament pugueu. M'és igual que no us encaixin, vull dir que... Si no, veus, a mi no m'arribava, em faltava un tros i n'he tallat un altre. En paper de forn i així us estalvieu el... al pintar-ho. Mireia, aparta'ns aquest bol, sisplau. Sí, i tant. Ara us ho poso. Gràcies. Sí? I ara això, aquí. Fixeu-vos la textura, eh? Queda densa. Si ho haguéssim fet amb el túrmix, ens hagués quedat líquid. Saps què vull dir? Ens hagués quedat amb una altra consistència. I ara això, que si li voleu posar ratlladura de llimona, poseu-li. Hi ha gent que li agrada, que a mi no m'agradi no vol dir que... I pels valents, 20 grams de formatge de cabra. Saps el típic del rulo o algun que tingueu per casa? 20 gramets afegits. Que li doni aquell... Ui, li dona un gust a formatge tremendo. Cada vegada m'agrada més aquest pastís que estàs fent. Ja... Escolta, i això... Ho sé, Lluís. I com ho puc camuflar jo després? Perquè no noti... No pots, Lluís. Imagina't, la pregunta a la cuinera, li estic dient com puc camuflar. No, però això li pots posar... xocolata, el treus això calentet. Però tu t'ho menjaries si jo ho banyés amb xocolata? Digues la veritat. Jo és per buscar-li la part de la recepta... No, si no us agrada... A qui no li agrada el formatge, no li agrada. Ja està, no em mengis, Lluís, no passa res. Menjo el tros del Lluís, ja està, no passa res més. I ara això, al forn. Molt bé. Aleshores, vigileu que la part de dalt no us agafi molt color, depèn del forn. Hi ha forns que tiren molt, ho heu de provar. Jo ho poso a casa meva al mig i si veig que m'agafa molt color, doncs ho tapo amb un trosset de paper de plata. saps? Que no toqui el pastís, ho tapeu una miqueta i es tracta d'anar mirant. Quan porti una estona i tingueu dubtes, ho punxeu amb un ganivet així finet, amb un palet de broqueta, doncs punxeu i heu de mirar que surti net, que no us surti allà tot enganxifós. Si queda moll i tal, és que encara no... Sí, senyor. Aleshores, ho deixeu refredar. Si pot ser sobre una reixeta millor, sabeu què vull dir? Que no el deixéssiu, doncs així, pam, perquè aleshores et farà humitat a sota. Sempre va molt bé els pastissos... Jo trec la reixeta del forn mateix i allà a sobre... O les oueres, saps les oueres? Doncs allà també va molt bé deixar-lo, perquè passa l'aire per sota. Una mica de cambra d'aire, no? Exacte, no et queda així directe. I quan estigui fred, a la nevera. Tot i que està bo a temperatura ambient, fred o com vulgueu. Calent podem també. Calent també podeu, però a mi calent ja no m'agrada tant. I queda així. Us l'ensenyo. Us quedarà així. Jo li he posat unes maduixes per damunt, perquè hi hagi una miqueta de fruita fresca, però podeu posar-hi el que més us agradi. A casa ens l'hem menjat sense res. Mira que maco, com no et pot agradar això, Lluís? És preciós. Mireia, escolta, m'agrada gairebé tot, però precisament això no... Mireia Carbó, celebrem el teu retorn aquí al plató del Tot es mou. Ànims, a veure si pots obrir l'escola ben aviat. I t'esperem aquí ben aviat amb més receptes. Va, que vagi molt bé. Seguim.